benvinguts, benvingudes al casament de l'Atenea i el Jordi. Atenea, ets la llum a la vida d'en Jordi. El teu suport incondicional i el teu amor han estat fonamentals en el seu camí aquests últims anys. Jordi, l'Atenea acaba remarcant que amb tu se sent en un lloc on sempre és fàcil estar a gust, estimada, feliç, amb calma i preparada per tot el que hagi de venir per davant. Mai s'hagués imaginat que acabaria sent la persona que escolliria per compartir la seva vida. I aquí estem. Ets la princesa del seu cor. I per tot això et tria a tu i sempre et seguirà triant a tu. Sisplau, que entrin els protagonistes. If I can make it there, I'm gonna make it anywhere. It's up to you, New York.